És el torn ara de donar el premi a l'empresa TIC Emergent. Lliura el premi al vicepresident de l'AENTEC i vicepresident de la Cambra de Comerç de Girona, el senyor Jaume Fàbrega. Un premi que vol reconèixer la trajectòria empresarial de les empreses emergents gironines del sector de les TIC de fins a 5 anys de vida, valorant aspectes ben diversos com la seva gestió, el caràcter emprenedor, el seu creixement o la creativitat i innovació d'algun dels seus productes. Bé, bona nit a tothom, autoritats, amigues, amics. Parlar de noves tecnologies és parlar d'emprenedoria, és parlar de noves idees. En el món de les noves tecnologies les idees bullen, però tal com ens ha dit l'Edmond, les idees són molt importants, però a vegades tan importants com les idees és la manera de portar-les a terme. És la capacitat per entusiasmar un equip, per exemple, és la capacitat de comunicar, és la capacitat de reidear la idea, de gestionar-la, etc. Diuen que quan una persona té una idea, en diversos llocs més del món, altres persones tenen la mateixa idea. Per tant, no siguem tan gelosos de les idees i pensem més en com portar a terme aquestes idees. No tinguem por que les idees ens les robin, el que importa és com portar-les a terme. Una miqueta aquest premi posa una miqueta l'èmfasi precisament en això, en què és molt important la idea, tenir capacitat per tenir idees bones, però que encara és més important com les portem a terme. Llavors, dins d'aquesta categoria, Premi a l'empresa TIC Emergent, els finalistes són Didactic Labs, Brain Updaters i Codi Tramuntana. I el premiat és Didactic Labs. Hola a tothom, merci per al premi. Nosaltres som una empresa de recent creació. El que fem és una aplicació mòbil i web per a professors, perquè els professors puguin gestionar el dia a dia de les seves classes, posar les notes als alumnes, fer un seguiment de l'assistència, planificar les classes. Tot això ho poden fer des d'un tablet, des d'un telèfon, des d'una web, tot sincronitzat. Dit això, sobretot estem especialment contents d'una cosa que m'agradaria reivindicar ja des d'aquí, és que aquest producte ha estat portat a terme per dues empreses diferents de dos àmbits completament diferents. Una empresa industrial que feia material per professorat en paper durant més de 25 anys i una empresa que era la meva, que ens dedicàvem a fer productes de tecnologia i aplicacions mòbils sobretot. I vam començar un projecte de col·laboració, de cooperació entre les dues empreses, que va començar com un projecte de serveis inicialment. Ens vam anar entenent i a base de fer equip, de juntar esforços de les dues parts, doncs vàrem posar-nos d'acord, vam fer una joint venture, vam constituir aquesta nova empresa i així fins aquí hem arribat. I la segona cosa que estem orgullosos és dels nostres usuaris que confien diàriament en gestionar les classes amb la nostra aplicació. Tenim, banda d'un munt de descàrregues de molts països diferents, sobretot estem orgullosos que més de 15.000 professors de tot el món compren la nostra aplicació per gestionar el dia a dia de les seves classes, planificar-se, la recomanen als seus companys, la recomanen als seus centres perquè la comprin per la resta de professorat i sobretot gràcies a ells, que és els que més devem estar aquí i aixecar aquest premi, i també en els cracs que tenim assentats per allà darrere del nostre equip, que han vingut, i els que no han pogut, per vosaltres, i gràcies a tots.